Monument Antonio López. Plaça d'Antonio López, 1944. En aquest espai hi hagué fins al 1910 el convent de Sant Sebastià. Al seu davant s'havia erigit, el 1884, amb disseny de Josep Oriol i Mestres, un monument en honor a Antonio López i López, nascut a Comillas, Cantàbria, el 12 d'abril de 1817 i mort a Barcelona el 16 de gener de 1883. El primer marquès de Comillas, banquer, navilier, esclavista i empresari, que havia mort poc abans. L'estàtua va ser encarregada a Venanci Vallmitjana, mentre que els relleus esculpits al·lusius a les quatre societats fundades pel marquès van ser fets per Lluís Puiggener, Joan Roig Soler, Rossend Nobas i Francesc Pagès Serratosa. L'estàtua original va ser destruïda el 1936. L'actual és obra de Frederic Marès i va ser inaugurada el 1944, seguint el patró de l'original. L'estàtua va ser retirada el 4 de març de 2018, després d'una campanya que demanava la retirada d'aquest monument, dedicat a un traficant de persones. Actualment només hi queda el pedestal. En este espacio hubo hasta 1910 el convento de San Sebastián. Delante se erigió en 1884, con diseño de Josep Oriol Mestres, un monumento en honor a Antonio López y López, nacido en Comillas, Cantabria, el 12 de abril de 1817 y fallecido en Barcelona el 16 de enero de 1883. Primer marqués de Comillas, banquero, naviero, esclavista y empresario, que habría muerto poco antes. La estatua fue encargada a Venanci Vallmitjana, mientras que los relieves esculpidos alusivos a las cuatro sociedades fundadas por el marqués fueron hechos por Lluís Puiggener, Josep Roig i Soler, Rossend Nobas y Francesc Pagès Serratosa. La estatua original fue destruida en 1936. La actual es obra de Frederic Marès. Fue inaugurada en 1944 siguiendo el patrón de la original.